I des del FEDAC Guissona tenim a la Shaker Georgina Pujol. Bon dia, comencem amb el vídeo. És entrega, és compromís, FEDAC són aquestes coses. Explicamos a FEDAC Guissona perquè és una escola creativa i sempre ens demanen la nostra opinió. Per mi FEDAC és com una segona casa, i ens sentim molt a gust. Doncs és molt maca perquè tots són increïbles i són superbones persones. Perquè sempre que et veuen així com una mica malament o que has passat un mal dia, se t'acostin i et pregunten si estàs bé, si necessites ajuda o qualsevol cosa que pots comptar amb ells. Aquesta escola perquè tots els professors ens van mostrar i si ens fan un doble ens els resolen. Els professors sempre han estat amb mi, i en moments difícils sempre m'han donat un cop de mà. Aquí a FEDAC Guissona no m'he trobat mai sol. Sempre que tinc un conflicte em resolem amb tota la classe. A part d'aquesta escola, em sentim molt especial. Des de que era ben petita vinc a FEDAC Guissona i sempre m'han acompanyat i els portaré sempre dins del cor. De l'acadèmicament com personalment i ens estic molt agraïda i l'any que ve ens trobarem molt a faltar tots. Perdoneu pel so, en principi se sentia bé, però el que passa. FEDAC és amor, és passar. Doncs aquí neix el nostre projecte, el projecte de FEDAC Guissona. Una miqueta en la línia del que hem explicat a alguns dels nostres companys, el repte de vida de FEDAC és un dels reptes importants, no?, que ens poden donar un punt diferencial respecte a les altres escoles. En el nostre cas, nosaltres sentim constantment els alumnes que passen pel nostre centre parlar sobre el tracte d'acompanyament memorable que els donem, un tracte d'acollida, un tracte de proximitat, i ens ho diuen tant els alumnes que estan a la nostra escola com tots aquells que marxen. El que passa que a l'hora de poder validar i veure i evidenciar com de contents i com de feliços marxen els nostres alumnes de les nostres escoles, doncs ens quedem que tenim poques evidències. Llavors el nostre projecte passa per això, doncs per donar evidències d'aquest tracte memorable, d'aquest acompanyament pròxim. Per aquest motiu vam realitzar un mapa d'empatia per saber quin era el nostre punt de partida, per saber exactament què és el que els docents, els alumnes i les famílies consideraven un acompanyament memorable, és a dir, si tots parlàvem el mateix idioma. En aquest cas vam arribar a unes certes conclusions. Tots ells parlaven del mateix. Deien que ells valoraven de la nostra escola que hi hagués passió per educar, que els nostres professors sapiguessin enfortir els seus talents, que sapiguessin fomentar experiències divertides i memorables, que tinguessin un tracte pròxim, d'acollida, equitatiu per a tots els alumnes, que sapiguessin cuidar, mimar, felicitar, que eduquéssim en valors, ho valoràvem moltíssim, i sobretot que els donéssim un suport emocional. Per aquest motiu, doncs, amb el claustre vam evidenciar que si nosaltres volíem seguir cobrint aquestes necessitats, doncs tindríem uns problemes, que hi havia certes coses que calia solucionar. Aquestes coses eren, per una banda, a nivell de docents, doncs calia gestionar les emocions dels propis docents, formar-los per tal que ells poguessin després gestionar correctament les emocions dels propis alumnes. Calia unificar criteris, calia que tots els docents anessin a la mateixa línia, que tots anessin en un mateix objectiu. Calia gestionar el temps perquè aquest temps fos un temps de qualitat, no fos un temps dedicat que que després ens treu de quisi, no podem donar la qualitat que realment volem. Volem donar impuls positiu, tant als alumnes com a les famílies. Volem donar una atenció equitativa, però a vegades tampoc no sabem com. És molt important saber avaluar l'impacte per saber què és el que fem bé i què és el que hem de millorar. I finalment, un dels punts més importants és fomentar la implicació de les famílies perquè entenem que quan les famílies estan implicades, doncs aquest acompanyament és molt més fàcil. Llavors, per aquest motiu, vam realitzar dues etapes de treball, o accions que hem fet aquest any, fins al curs 2021, i després una sèrie d'accions que hem ficat en cronograma en els pròxims 4 anys. Com ja hem dit, les que hem aplicat aquest any, hem fet aquest mapa d'empatia, hem fet dinàmiques d'ideació amb els alumnes,
però hem fet sessions de confiança, informes de coses boniques, etc. Coses que us puc explicar després quan vingueu al meu estat a preguntar-me sobre el projecte. I res més, s'ha acabat el temps.